Aquest dimecres, el CRAT, situat a l'antic escorxador de Badalona, ha acollit una tarda amb Llum i Barth, una dona amb molta història al darrere. Actualment es dedica a la literatura, ha escrit poemes, llibres i novel·les, entre d'altres. També produeix espectacles teatrals. Tota una dedicació que li ve de lluny, i és que aquesta relació amb la cultura es troba entre les fites que s'havia marcat a la seva vida i amb les quals es va retrobar una vegada es va jubilar de la seva feina, perit cal·lígraf dels tribunals. El que jo tenia era poder escriure, no he pogut fer-ho fins que no m'he jubilat, però aquesta era una de les fites que jo tenia i que havia de fer. També tenia, volia fer teatre. Vaig formar una companyia de teatre i jo portava la direcció, també era una fita. Una altra fita era la de trobar les restes del meu tiet, que era un aviador de la República, i es va donar per desaparegut, va caure i es va donar per desaparegut. I moltes fites es tenen a la vida, però esclar, aquestes eren les que jo volia fer i les que he aconseguit fer. Les assistents a poc han anat obrint la calaixera, descobrint així una dona lluitadora que, de fet, dedica totes les seves obres a la dona i als seus progressos dins d'un món patriarcal. Jo tinc dues filles i, esclar, jo el que volia era que les meves filles no patissin, no es veiessin marginades com a dones. Jo sempre els deia no us deixeu avassallar per cap home, perquè no pot ser, o sigui que... Per això, i bueno, tota la meva vida, pues jo he lluitat per els drets de la dona. I a la joventut, pues llavors era la dona estava marginada totalment, la dona no era res, no érem res. Després, ja dintre de la dictadura, continuàvem igual. Per sortir a l'estranger, el marit tenia que firmar-te. Per obrir un compte amb un banc, el marit tenia de firmar-te. Bueno, era una barbaritat. Després ja va ser diferent, no?, amb la democràcia. Ja va ser una lluita molt contínua i eren moltes les dones que es van unir i bueno, hem aconseguit bastant. No massa, però bastant. La primera novel·la. Una larga i negra noche, perquè té molt, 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 molt de la meva... té un 80% de les meves experiències. Així com també fa ressò de la lluita per la recuperació de la memòria històrica. Una tarda on la cultura amb nom de dona, una vegada més, ha estat la protagonista. Ara m'estimo més dedicar-me a llegir i, no sé, i a contemplar. Diuen els xinesos que hi ha tres etapes, la de la niñez, la de la madurez i la de la contemplació. I ara estic amb la de la contemplació i escrivint, esclar, perquè jo em sembla que em moriré escrivint.